Per tancar les informacions sobre Sant Jordi, parlem de les associacions i els col·lectius que també han aprofitat la diada per muntar una paradeta al centre del poble. Sant Jordi és també un bon moment per promocionar les activitats de les associacions de Cardedeu i recaptar alguns diners per poder tirar endavant la multitud d'activitats que realitzen durant l'any. Un cop allès, l'Assemblea de Joves, el Camí, l'Escallot i d'altres entitats han aprofitat per vendre llibres, samarretes, roses i productes artesanals. Entre les parades destacava la dels alumnes de primer de batxillerat de l'IES al Suí. Llibres de segona mà a preus populars per finançar el viatge de final de curs a Liverpool. De l'institut vam fer cartells i vam fer propaganda perquè la gent que no tingués, bueno, que tingués llibres a casa, que ja no volgués, pues que ens els pogués donar. I així pues, també un favor per ells, no? Els nostres tots a casa i nosaltres pues, fèiem un bé dels llibres. I així pues, mira, hem aconseguit més de 900 llibres. Els preus i les ganes que posaven els venedors han fet que la del Suí fos una de les parades amb més concurrència de compradors.